Aquí hi ha el Palau de la Reina i, curiosament, just al davant, el lloc on Escòcia començarà el camí cap a la possible independència. Aquí el primer ministre nacionalista, Alex Salmond, explicarà demà com i quan vol fer el referèndum. De moment, només un de cada 3 escocesos vol sortir del Regne Unit, però segons els experts el resultat dependrà molt de com es plantegi la consulta. El debat ara a Escòcia no és si estàs a favor o en contra de la independència, sinó més aviat quin nivell d'autonomia vols per al teu govern. Salmond és un polític molt astut i defensarà l'oportunitat d'aconseguir màxims poders per a Escòcia. Londres vol posar certes condicions per fer un referèndum legal i no només consultiu, però sigui com sigui, els experts consideren que el resultat s'haurà d'acceptar. Escòcia és una nació reconeguda pel Regne Unit i amb dret a l'autodeterminació. Amb el discurs de demà, aquí al Parlament, el primer ministre d'Escòcia vol deixar clar que ell marca les regles del joc. Després veurem quins punts acaba negociant o no amb Londres, però de moment el debat és més racional que visceral. Carles Costa, TV3, Edimburg.